El 1958, Robert Schuman, un dels pares d'Europa, es va convertir en el primer president de l'Assemblea Parlamentària Europea. Han passat 50 anys i avui Europa i l'Eurocambra influeixen més que mai en la nostra vida i en el futur dels nostres pobles. Com esteu? Benvinguts a Europa 50. El Parlament Europeu ha demanat la creació als estats membres de la Unió Europea d'un sistema d'alerta en cas de nens desapareguts. Aquest sistema consistiria en donar informació als mitjans de comunicació, a les autoritats frontereres, duaneres i presons. Per exemple, la fotografia del menor desaparegut, evident, els detalls de la desaparició, la informació dels possibles segrestadors i un número de telèfon de contacte. Tot plegat per potenciar-ne la recerca. La raó d'un sistema d'alerta entre estats membres s'explica perquè avui dia és molt fàcil recórrer grans distàncies en poc temps dins de la Unió Europea. Les primeres hores després de la desaparició d'un menor són crucials i la col·laboració entre estats pot resultar determinant a l'hora de localitzar un infant desaparegut. Fins ara, només França disposa d'un sistema d'alerta semblant. El model francès utilitza la ràdio i la televisió per transmetre la informació sobre la desaparició als ciutadans, així com els panells de les autopistes i els cartells dels centres d'informació de les ciutats. Excepte si comprem un bitllet d'avió directament a la companyia aèria, les reserves que fem a través de buscadors de vol d'internet o agències de viatges es duen a terme a través d'uns sistemes informàtics que ens donen diferents opcions. Sovint la informació és en essència el preu final, amb matisos, però hi ha altres sectors que molts clients voldrien considerar a l'hora d'escollir entre un vol o altre. El Parlament Europeu proposa actualitzar aquests programes perquè ofereixin el màxim d'informació i sigui fàcil comparar-la per poder triar el millor. Si naveguem per internet per trobar vols barats, el cercador sovint troba en primer lloc pàgines web dedicades exclusivament a aquesta funció. Dins aquestes pàgines podem reservar un bitllet d'avió si completem tots els passos. Una altra manera és acostar-se a una agència de viatges, on a més de comprar els bitllets d'avió, és probable que hi hagi paquets de viatge amb opcions extra. Sigui com sigui, la nostra reserva passarà a través d'un sistema informàtic de reserves. Òbviament, perquè tant les agències de viatge com els cercadors de vols són intermediaris entre nosaltres i les companyies aèries. Quan volem reservar un vol, els sistemes informàtics de reserves ofereixen les opcions disponibles i fan efectiva la compra. La idea del Parlament Europeu és millorar la informació que ens poden oferir per triar millor segons les nostres preferències. Per exemple, segons l'Eurocambra, els preus han d'incloure tota la informació addicional relacionada per no topar més tard amb taxes imprevistes. Els eurodiputats consideren que fomentaria la competència i es reduirien els preus al voltant d'un 10%. D'altra banda, els sistemes també haurien de donar la informació sobre l'impacte ambiental. D'aquesta manera, els clients compromesos amb el medi ambient podrien basar l'elecció del seu vol no només en el preu, sinó també en l'emissió de CO2 del viatge per persona. A més, els trajectes de menys de 90 minuts disposarien de manera automàtica d'alternatives de transport en tren. Aquí acabem. Ens veiem aviat en una altra edició d'Europa 50 o a internet, si ens visiteu a la nostra pàgina web www.molatv.cat. Fins la propera, europeus!